Doncs benvingudes totes a una taula rodona més del projecte Dones en Moviment. Barcelona, les dones de Barcelona de 40 anys, un aniversari ja fa des del 76 que vam fer les primeres jornades a Barcelona. I aquest projecte ha sigut impulsat per el programa de memòria de l'Ajuntament de Barcelona per fer un recorregut a totes les aportacions indicatives de les dones en tots els àmbits, sobretot als barris. I en aquesta taula rodona ens centrarem sobretot el dret al propi cos, el dret a viure amb autonomia sexual i reproductiva. I estan amb nosaltres avui Vicent Laguna, és activista feminista. Ella també ha sigut activista sindical i des de 1976 va participar a les primeres jornades catalanes quan era encara una estudiant universitària. Ha sigut una activista molt, molt compromesa amb el dret a l'avortament. Ha participat a la comissió, activament a la comissió per el dret a l'avortament a Catalunya, i també participa a l'associació Dona i Salut. I a més també ha estat vinculada a un espai molt vindicatiu de dret a les dones i també feminista, que és Caladona, des dels seus inicis, i forma part també de la xarxa feminista de dones de Catalunya i de la xarxa de Dones per la Salut. Al meu costat està Maria Rosa Pous, és sòcia fundadora de l'Associació de Planificació Familiar de Catalunya i Balears, també és presidenta actualment, és ginecòloga, ha treballat en diversos centres de planificació familiar des del 84, i també ha tingut un rol transcendental des dels centres de planificació en el que significa la promoció dels drets sexuals i reproductius de les dones. Ha tingut també atenció directa amb dones que s'han fet avortament i ha treballat amb persones amb discapacitats psíquiques i sobretot disfuncionals i amb joves. A més, ella té una àmplia trajectòria en el treball d'atenció primària i una trajectòria en temes de mutilació genital femenina. Treballa també amb dones migrades, especialment amb dones marroquines i amb dones en cases d'acollida, i pertany també a la xarxa de Dones per la Salut. O sigui, són dones que tenen una trajectòria molt, molt valuosa respecte al que hem vist ara al vídeo, i sobretot són dones que han aportat, una des del moviment més activista, del moviment de dones, que sense aquest moviment no ha sigut possible arribar on estem ara, a pesar de totes les dificultats que tenim, al dret al propi cos, i una altra dona que ha estat a l'Associació de Planificació i als centres de planificació des d'una vertent més d'atenció directa com ginecòloga, però sobretot també que ha viscut tot el procés d'institucionalització d'aquests centres i que ja ens compartiran les seves experiències. Doncs les dono la benvinguda també a elles. És un plaer compartir amb elles, tot i que jo no he viscut aquesta part de la història de Catalunya, però sí des del moviment feminista he intentat també aproximar-me, perquè la lluita per el dret al propi cos és una lluita encara molt actual, perquè els drets sexuals i els drets reproductius encara són uns drets no reconeguts, no només a Catalunya, no només a Espanya, sinó a tot arreu del món, i per això estem aquí. Per conèixer també des d'una manera propositiva i molt positiva el que elles ens venen a comentar. I la pregunta que faria primer és com vosaltres es van implicar en aquesta lluita, què va fer en la seva vida personal, què va passar a la seva trajectòria també més com dones i no només com feministes, perquè crec que cadascuna s'ha arribat al feminisme des de diverses experiències, però què ha passat, quin punt d'inflexió van tenir per començar aquesta lluita? No sé qui vol començar. Comença. Sí. Bona tarda. A veure, avui parlàvem abans d'entrar i jo deia, jo no vaig arribar al feminisme, i realment quan em vaig tenir que definir jo no vaig posar feminista. No vaig arribar des del discurs, des d'un tipus de lluita de dones, sinó que vaig arribar a poc sense adonar-me. El que passa és que quan mires enrere penses, Déu-n'hi-do el camí que hem fet, no? Quan
En el meu cas, concretament, quan es van fer les primeres jornades, per no ser-hi, és que no està jo ni en aquest país. Jo soc una persona que en el seu moment la meva família va emigrar, això tenia que veure amb els anys que es vivia en Espanya, va anar a un país de Latinoamèrica, o sigui, quan jo arribo a Espanya, arribo a l'any 77. Arribo, pues, uns mesos després que es havia creat el primer centre de planificació. Arrel d'allà, que jo havia tingut una formació on havia viscut, jo diria que, vull dir, una mica especial, si m'acompado amb el que diuen les dones metges que es van formar en aquells anys aquí a Espanya, jo vaig començar en un país on el primer dia que vam entrar a la facultat es van dir que ja anàvem a preocupar-se per la salut del poble i no per un prestigi personal o econòmic, per la qual cosa ja vaig començar bé. També segurament té que veure, bueno, amb inputs que tu reps a casa teva i no te'n dones compte del que t'estan dient. I quan jo arribo aquí en 77, bueno, jo vaig a l'Hospital del Mar, me trobo amb gent que ja estava una mica amb aquests moviments que t'anaven arribant. Jo recordo que em sembla que la primera agenda de dones la vaig comprar l'any 81, l'editorial de la Sala havia començat l'any 79. Vull dir que jo encara estava batallant en parlar un català correcte, jo soc català de naixement, però bueno, tinc un castellà molt sud-americà, i ja havia arribat a l'agenda. I tres anys després que acabo la carrera, algú em diu per què no vas a un centre de planificació. Jo arribo a un lloc on les dones anaven allà a parlar, que se'ls feien històries clíniques, on hi havia psicòlegs, i de cop i volta me comencen a arribar les paraules, una rere l'altra, del tema de sexualitat, de dones que volien avortar, que jo no en tenia res, vull dir, d'un tipus de visites, d'un tipus de coneixement del cos, que aquí a Catalunya havia començat amb el col·lectiu DAIA de l'any 76, si me no recordo, que era el grup de dones per l'autoconeixement i anticoncepció. Vull dir que jo de cop i volta vinc d'un hospital, d'una ensenyança mèdica, vull dir, molt estructurada, jo diria que molt masclista, i aterro en un centre de planning, això és el començament del 84, on els espero on se li dona a les dones perquè s'autoexplorin, vull dir, bueno, era tot un altre llenguatge. I a partir d'aquí vaig començar la meva andanada. Va anar tot molt de pressa, ara que ho penso, vull dir, lo de les dades, la vista no s'aporta totes anotades, o sigui, en poc temps, aquí a Catalunya, bueno, a Catalunya i a Espanya, es passa, vull dir, a despenalitzar els mitjans anticonceptius, comencen els centres de plany, vull dir, va tot molt, molt ràpid, no? L'associació comença, de planificació, comença amb un altre nom, el 84, canvi de nom l'any 87, comença la Federació Estatal, o sigui, era com tot anava amb un ritme que ara que ho penses, penses, mare meva, quina velocitat, no? I aquest ha sigut el meu camí com vaig arribar, per la qual arribes a l'associació, comences a centres de planning, acabes inaugurant algun centre de planning, en el planning es feien sempre sessions informatives a les dones, les dones parlaven de les seves històries que mai, de lo que s'hi passava, que no havien pogut parlar mai. I bueno, i d'aquí anem fent camí. En tot cas, vull dir, després ja hem arribat fins on hem arribat. Bueno, jo era una jove bastant innocent. Pensava, quan era jove, pensava que tenia molts drets, fins que el primer dret que em vaig topar va ser que volia marxar de casa i no era major d'edat perquè tenia menys de 21 anys, que era la majoria d'edat en aquella època. Per tant, va ser el primer xoc. De totes formes, sí que havia tingut a través de la universitat i tal, havia començat a tenir contacte amb dones. Fonamentalment eren dones les primeres... De les primeres coses que es va sortir al carrer era perquè hi havia moltes dones que per adulteri que estaven empresonades i anaven davant de la presó a protestar perquè els homes no, aquest delicte no existia per ells, per elles sí, i estaven empresonades. I després vaig veure que realment hi havia moltes coses que no funcionaven. I de fet, en l'any 76 vaig assistir a les primeres jornades catalanes de la dona i allà va ser realment com una mena de, bueno, una mica de xoc, perquè realment hi havia moltes dones que estaven parlant de coses que per mi estaven com una mica que no havia pensat mai, no havia reflexionat mai, però sí que m'estaven parlant de mi
i de la meva pròpia experiència i de moltes de les coses que jo estava veient en els meus, en els meus vols i que em van obrir molt, molt, molt els ulls, no? I aquí va ser quan vaig començar. Finalment, el lligam més gran que després vaig agafar amb totes les dones feministes com a activista i tal, va ser formar part del grup de Barcelona que hi havia, la Comissió de Barcelona pel dret a l'avortament, on quan es van començar a fer les permanències. Si voleu també us puc explicar després una miqueta la història de com es va fer i això. Les permanències era donar informació, donar assessorament, estar amb elles, acompanyar i de més. I aquí va ser una mica els inicis de la meva trajectòria per reivindicar molts dels drets de les dones que se'ns negaven en aquell moment i que alguns encara no estan del tot bé. Com van viure aquesta dècada dels 70? Perquè fins i tot que hi havia com una revolució, no? del tema reivindicatiu de la sexualitat de les dones, de la llibertat, de l'autonomia sexual. Al 77 crec que va passar el judici a aquestes 11 dones que havien fet avortament, o sigui que havia com una repressió molt forta, no? En aquest sentit. Com van viure? A veure, jo no puc parlar dels anys 70 i tal, potser que millor que parlis tu. Sí que parlaré de coses que he viscut, però perquè m'ho han dit. Uh-huh. Però jo vull dir, entro en tot cas, jo penso que li correspon més amb ella al començament. Vale. L'avortament està dintre del Codi Penal des del 39, suposo. Anteriorment, a l'any 36, sí que hi havia hagut una llei d'espanil... Us puc donar el nom exacte, que l'havia firmat la ministra Frederica Montseny, i la llei es deia Reforma Eugenèsica de l'Avortament, que era una llei que incorporava el respecte de les dones a decidir, però després de la Guerra Civil aquesta llei va caure i es va anul·lar i l'avortament va anar a parar dintre del Codi Penal. De fet, encara continua una part dintre del Codi Penal, eh? O sigui que això encara no s'ha solucionat. Aleshores, van haver-hi 10 dones i un home, de fet, sempre hem parlat d'11 dones, a Bilbao, que van ser denunciades per avortament. I va ser l'any 79 quan es va produir aquest fet. Aleshores, va començar a haver-hi tot un moviment al redor d'aquestes dones que tenien una situació molt angoixant, eren dones que no tenien prous mitjans econòmics, era una situació molt, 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 molt difícil, i van començar a sortir a moltes ciutats de tot el país, de tota la resta d'Espanya, vull dir no només de Catalunya, van començar a sortir grups de suport amb aquestes dones. Aleshores, es van començar a fer discussions sobre si demanar només l'amnistia per aquestes dones, perquè no et jutgessin, o bé alguna cosa més. I es va prendre una decisió que va ser molt política de decidir que es demanava l'amnistia, però alhora es començava a reivindicar tota una sèrie de drets de les dones i el dret a l'avortament era un d'ells, perquè aquestes dones no fossin condemnades. Això suposo que no s'ho esperaven perquè el judici estava previst per l'octubre del 79 i amb molts rifirrafes fins que no es va fer el judici va passar molt de temps, es va anunciar, es van desconvocar, es va anunciar, es va desconvocar. I arrel d'això, tot el moviment feminista que van començar a discutir sobre aquest tema, vam estar parlant no només del dret a l'avortament, a decidir de les pròpies dones, sinó que fèiem amb la nostra sexualitat, amb els nostres cossos, i vam començar a parlar de sexualitat arrel de tot això. Es van fer unes jornades d'avortament a Madrid a l'any... Espera, que això jo sóc una mica despistada. Em sembla que va ser el 81. Em sembla que va ser el 81, M'he portat les dades, però ara no les trobo. I el 83, arrel d'aquelles jornades, es van decidir fer unes de sexualitat, perquè ens havíem quedat molt curtes. Per què volíem fer no només el dret a decidir?
per un avortament, sinó que el que volíem era decidir moltes més coses. Volíem decidir si volíem ser mares, quan ho volíem ser, que aquests nens o aquestes nenes fossin desitjades. També volíem canviar algunes de les coses que encara no estan solucionades, perquè ser mare actualment encara pot portar... És complicat, vull dir, no hi ha prou serveis, és difícil compaginar treball amb criatures i demés. I després també volíem parlar d'altres tipus de sexualitat, no només la que hi havia en aquell moment, que era una sexualitat que era molt heterosexual, fonamentada amb el coit i demés. Llavors aquí vam començar a treballar tots aquests aspectes perquè les dones poguessin decidir quina sexualitat volien tenir, amb qui volien mantenir relacions sexuals, de quina manera les volien tenir. Els anticonceptius es van despenalitzar el 78, o sigui que no estava tot encara fet. I veníem totes d'una trajectòria on hi havia com molt analfabetisme, perquè estàvem en una societat molt tancada, no es podien parlar, tot era molt tabú, l'avortament també era un tabú molt important, i això ens va conduir a intentar que aquestes dones, no només demanar l'amnistia, sinó implicant-se perquè hi haguessin drets per totes les dones. Bueno, que és una llarga trajectòria que ha tingut els seus alts i baixos també, però aquests van ser els inicis. Després, si voleu, també explico els alts i baixos que han hagut durant tot el període, perquè del 79 cap aquí, déu-n'hi-do. En el teu cas, de participació als centres de planificació, com van néixer? Sí, a veure, els centres de planificació, de fet, en tot l'estat, el primer és el del Prat. I jo penso que s'inaugura al març. Bueno, inaugurar, si parlem amb les dones que van impulsar, ara fa poc es van fer un reconeixement amb un premi a les dues dones de les que queden, que realment van començar. Eren dues dones, perquè ara com està tot molt institucionalitzat i tot molt, vull dir, amb molta titularitat, vull dir, professional i tal, eren les del Prat concretament, i així es van començar la majoria, eren dones del poble del Prat que treballaven en aquell moment, treballaven a la fàbrica de la seda, algunes heu recordat. Eren dones afiliades al PSUC en aquell moment i que havien començat les associacions veïnals. I així es van començar la majoria, vull dir que la realitat és aquesta. Clar, en el moment que hi ha tot un canvi polític, ella parla de l'espanyolització dels anticonceptius al 78, però és que aquest pla va començar amb els anticonceptius prohibits a l'any 77. Van pensar que tenien, com ella molt bé explica, saber alguna cosa més d'elles, que volien decidir alguna cosa més, que no estaven ateses per cap costat de cap lloc, s'ajunten, busquen, en el seu cas, van contactar amb un metge que treballava en el clínic, en aquell moment hi havia dues o tres persones que se significava, aquest metge es deia Guillem Hernández, una dona que igual alguna recorda d'Asun Villatoro, vull dir, bueno, l'Asun era una dona que posava dius perquè havia anat a aprendre a posar dius a Anglaterra l'any 71-72, vull dir que tot una mica a veure com t'enteres per solucionar els teus problemes. Pues el Pla de Prat comença en una habitació que cedeix un matrimoni, una habitació, posa un rentamans, les dones, elles expliquen que anaven al lavabo al bar de davant i allà van començar. No es pagava res, tampoc cobraven elles, i bueno, així arrenquen. Tres anys després aconsegueixen que uns abogats de PSUC es deixi una habitació una mica més en condicions, i tot això són uns quants anys. Així es comencen els centres. El primer de Barcelona és el de Torre Llobeta, el Passeig Maragall, l'any 79. Jo penso que l'important dels centres de plany, sobretot perquè veig una cara una mica més jove que les nostres, és donar-li realment el protagonisme, el reconeixement de les dones, que bàsicament eren dones, associacions de veïns, dones de base, que van pensar que les dones tenien dret a alguna cosa més que el que tenien. O sigui, en aquell any, jo, la primera consulta que faig, jo d'una substitució amb un ambulatori de Barcelona a l'any 80, m'envien amb una consulta un dissabte de control d'embaràs. I el control d'embaràs era un senyor sentat, amb una llevadora més o menys sentada, la dona anava a l'ambulatori, la passaven,
li prenia l'atenció i li feia la tira d'orina, i això era una visita embaràs. Per la qual la dona, quan es posava de part, s'anava a l'hospital, en aquell dia la majoria anava al Vall d'Hebron o al Clínic, i si tenien problemes ginecològics, pues anava a l'hospital. És que és el que hi havia, no hi havia res més. Per la qual, quan comencen els centres de planning, que hi va haver una gran explosió de centres, sobretot a Baix Llobregat, i tot té una explicació per què anava a Baix Llobregat, perquè bueno, allò que es deia el cinturón rojo, no? O sigui, gran part del moviment més potent obrer estaven al Baix Llobregat, per la qual el gruix de centres de planning que arriben amb els anys a ser 65, estaven, el gruix estava en el Baix Llobregat. I jo penso que hi ha dues o tres coses característiques. Les dones que estan a darrere, que amb els anys aconsegueixen implicar els ajuntaments, els primers ajuntaments democràtics, que comencen a prendre alguna responsabilitat, que amb el temps es comencen a cobrar les visites, però que clar, que d'alguna manera les dones que arribaven eren dones que ja tenien alguna inquietud per si mateixes, per els seus drets, perquè els preocupava la sexualitat, però un tipus de dones que arribaven a centres de plan i tampoc eren totes les dones, no? El perfil de persones, i després ho deixo aquí, el perfil de persones que treballaven tampoc eren bàsicament de formació universitària, sinó que eren dones, eren les consultores, que jo penso que un dia es tindria que fer un homenatge a les consultores, que eren dones que no sabien res, que per la seva inquietud es van anar formant. La primera formació es fa l'any 78, que eren dones d'associacions veïnals que van anar a aprendre el que eren els òrgans sexuals, tres coses de sexualitat, com anaven els mitjans anticonceptius, i van arrencar. Per la qual sempre, durant moltíssims anys, la figura de pes va ser la consultora en els centres de planning. I els centres de planning podien estar en els llocs, vull dir, més de dos anys. O sigui, jo recordo amb una població de la zona de Muller que estava a dalt del mercat perquè era el més fàcil, era un espai que donava l'Ajuntament, totes les zones anaven al mercat, pujaven, tampoc es tenien que significar que es anaven a visitar i es visitaven allà, no? Però vull dir, en pisos d'una associació de dones, recordo un d'Ullesa, que jo vaig treballar uns anys, vull dir que tot es va començar així, no? El que sí que és veritat és que a l'espai que se li donava a la dona, a la sexualitat, a que pogués parlar, tot aquest espai, jo diria que d'escolta i tal, després es va anar invadint, jo dic en plan de broma, amb els ecògrafs, no? Ara demanem amb una visita a un gine que és un ecògraf. I jo penso que primer tindria que haver una bona orella perquè les dones poguessin parlar, no? Vull dir, és que és així. I només un detall, sí, sí, sí. És que jo penso, bueno, dic que els centres de planificació era un lloc on dones atenien i escoltaven dones. Per alguna cosa, dels 65 centres de planificació familiar que van arribar a Catalunya, em sembla que hi havia dos homes treballant. Un, dos, tres, em sembla que eren. Tot l'altre eren dones. De metges, a una infermera, llibres i consultores, bàsicament. Uh-huh. I en aquest moment, quan vosaltres estàvem una per als centres de planning i una altra des de l'activisme feminisme, quines resistències més significatives recorden d'aquest compromís davant d'aquesta lluita? Amb anècdotes? Amb els centres de planning cap ni una de resistència. Teníem una mena de... És que anàvem molt juntes fent moltes coses, perquè... Però des de la societat cap a... Bueno, nosaltres, de fet, quan va començar la Comissió pel Dret a l'Avortament de Barcelona, bueno, hi havia moltes incomprensions. Era una cosa que era com molt tabú dintre la societat, llavors això no s'acabava d'entendre. Però jo crec que finalment anar explicant les coses i anar fent pedagogia dels drets, o sigui, de que les dones tenen drets a decidir, que no hi ha ningú, ni l'església, ni jutges, ni metges, ni marits, ni ningú que pugui decidir per ella. Jo pensàvem que això era una cosa superimportant, que les dones tenen que tindre aquesta capacitat de decidir per elles mateixes, que no hi hagi ningú, que no són menors d'edat, d'alguna manera. Quan es va aprovar la primera despenalització de la llei de l'avortament,
que després va tindre molts alts i baixos perquè no es va poder posar en marxa fins que no van haver-hi molts judicis perquè va entrar allò de la clàusula de consciència dels metges i no sé què. I jo he viscut en un hospital amb un auxiliar no voler donar el menjar a una persona perquè estava ingressada per un avortament legal, i abans dius, bueno, això ja és el colmo dels colmos, perquè hi ha una cosa que es diu humanitat, i llavors tu no pots negar el menjar, no pots negar portar-li una cosa d'aquestes, i aquestes coses les he viscut, o sigui que és complicat. Però en el moment que es va despenalitzar, només hi era per tres causes, i quines eren? Per malaltia greu de la mare, per una malaltia greu del fetus o per una violació. Per cada una d'aquestes causes, hi havia un metge que et deia que estaves malament del cap, si t'havien violat havies d'haver fet la denúncia amb tot el que comporta una denúncia de violació en aquells moments i ara i sempre davant dels policies i de més. I en el cas del fetus també havia d'haver-hi un metge que certifiqués això. La dona no podia decidir, tenia dret a avortar, però tenia, o sigui, estava sota la custòdia, ens consideren infantils, que no podem decidir, d'altres personatges, per molt metges que siguin, per molts psicòlegs o el que sigui, que són els que decideixen per tu. I és una de les coses d'aquestes que són complicades, que sempre ha d'haver-hi algú per sobre. Jo penso que les dones no som ni infantils, que jo crec que tenim capacitat per decidir sobre això i sobre moltes altres coses, i que aquesta tutela dels homes és com una cosa de fora de lloc. És més, quan es va escriure la Constitució perquè no poguessin decidir, hi ha una cosa, un apartat sobre el dret a la vida perquè l'avortament no fos legal, i això ho van fer-ho conscientment els senyors, perquè no... que van escriure la Constitució, és que clar, sempre sota la tutela. I no, ni som infantils, podem decidir, som adultes, i que ningú ens ha de dir el que volem. Jo, una mica tornant enrere el que deies, de la gent, quan tu treballes al centre de planificació, en la població no tenies problemes. El que passa és que professionalment sí és veritat que també hi ha un de costat. O sigui, i parlo jo que soc gine, no? O sigui, si tu eres gine, treballes en un hospital, eres gine. Però si tu deies, jo recordo, després sortia el tema de la integració, si tu treballes en un centre de plani, te deien ah, treballes al plani, ah. I penses, bueno, o sigui, ja m'han baixat un grau, no? I sí que és cert que hi havia una frase en aquells anys que quan es van fer uns quants anys congressos de planificació, deien que eren congressos de xiruqueres, perquè moltes dones anaven amb les faldilles llargues i les xiruques, aquelles amb sandàlies. Per la qual cosa, vull dir, tu passaves a un segon nivell, o sigui, no agressió. Una altra cosa és el tema d'avortament, que després en podem parlar. Perquè bueno, treballar uns anys en una clínica que fa avortaments també dona molt de currículum. Però el que tu deies de les diferenciacions amb els hospitals, fins a, pràcticament jo diria que fins ara, jo he deixat l'assistència bueno, per edat, ara fa 6 mesos, en cada dia d'edat es parla als hospitals de dos tipus d'avortament, ara que d'alguna manera estan legalitzats, dels ILES i dels IBES, i no hi ha hagut manera de que companys ho entenguin. O sigui, si una dona anava a un gran hospital per una interrupció per una malformació fetal, a la història, companyes dels centres de primària posaven ILE, interrupció legal. I si una dona es fa una interrupció en una clínica o perquè ho decideix, era un IBE, era voluntària. I jo deia, i la legal no és voluntària o la voluntària no és legal? Bueno, això a les històries clíniques de les zones segueix funcionant així, els ILES i els IBEs. I no ens hem sortit d'aquí, O sigui que si tenies poc prestigi per treballar en un centre plani fa uns anys, imagina't quan treballaves en una clínica d'interrupcions. Aquí la història és una altra. I en el vídeo quan se parla de que fins i tot haver arribat a un assoliment, no? Significatiu, que pot ser una llei, pot ser l'existència d'aquests centres de plani, què ha passat ara que s'ha desdibuixat tot?
Sí, perquè sembla que hem retrocedit un any, no? Però jo penso que mirant aquest, el documental, jo és la segona vegada que el veig, i vaig pensar, pues si estem ahí, és que estem aquí. O sigui, quan deia, i ara resulta que en un estat han tret l'opció que ho fas mal. Ara resulta que tenen que anar. Això dels menors ha passat a Espanya. O sigui, 2 anys després ha sortit el tema dels menors. En aquest moment, en l'ICS, està passant que demanen les firmes de dels dos pares. Quan realment només té que ser un, aquí, dels menors, dels menors de 16, tenen que ser de dos. I no tothom ho pot dir. Per la qual jo penso que, clar, i avui ho comentava abans de la jornada, s'estan perdent de mica en mica, com en el documental, i com no es diu res, anem cap aquí, no? Estem una miqueta aquí. Què és el que s'ha perdut? A veure, jo penso que jo m'havia estat fent una llista de quin perfil teníem en els centres i què és el que tenim ara, no? Clar, jo penso que estava centralitzat tot, se li posés el nom o no, en els centres de planificació es considerava i es reconeixia la dona com subjecte de la seva vida i les seves decisions, no? I jo em penso que, sincerament, i està molt d'anys amb aquesta nova estructura, ara les dones són més subjecte assistencial. Objecte de protocols, objecte dels objectius. La gent que treballa, vull dir, la sanitat pública ho sap, els objectius, el marquen objectius, i a vegades els objectius poden ser, pues, no sé, igual aplicar algun tipus de vacuna que no estàs molt d'acord. O preguntar exactament això que tens que preguntar. Però ningú pregunta realment el que tenim que preguntar, com a més hi ha poc temps. No dic jo que tinguessin que tenir una hora per dona, però a vegades en 15 minuts, com he dit sempre, i si és a l'hivern, entre que el senyor es treu la roba, li dius un bon dia i li preguntes 4 coses, quan li preguntes com li va la seva vida, quan pot la dona tenir l'espai de dies que a la relació sexual és que no tenen espai i no hi ha formació. Jo penso que una cosa, no només tractar la dona com subjecte i deixar-la parlar i deixar què volia dir. Hi havia una paraula que deia molt en aquests temps als centres de planificació, que era escoltar la demanda. La demanda és el que la dona vol. És que igual la dona vol algun mitjà anticonceptiu, però ella pensa en una cosa i tu vas dirigir en una altra. Ara, últimament, estem, diria, entre cometes, patint una oferta de dius hormonals a dos, no sé si ho estàs escoltant tu, que jo estic esparverada, a noies joves sense cap embaràs previ, perquè si es queden tranquils que no s'embarassen, però qui es queda tranquil? Vull dir que lo d'escoltar la demanda, lo de l'espai de la sexualitat, lo d'informar les dones de totes mitjans perquè abans d'entrar en una consulta perquè poguessin decidir, com escoltaven, jo tinc una companya que jo penso que és la dona que ha sabut més parlar de com es tenia que atendre una dona que volia avortar, quan deia una decisió té 3 temps. El temps que la dona ho diu, el que s'ho pensa, i el que elabora i el que decideix. Bueno, vull dir, realment és que tenia que ser així. Ara no. Ara quan tu entres en una consulta i dius és que estic embarassada i vull avortar, si estàs a poc, t'hi diuen, ah, vale, pues, mira, el que tens que fer és, i t'ho explica i no te n'es compte i ja t'has pres la R1. És que és així. Vull dir, no hi ha aquest espai, no hi ha aquest espai d'elaboració posterior. Vull dir, per això la gran diferència era abans subjecte dona, el tema sexualitat, el tema escoltar la demanda, vull dir, el tema d'elaborar, vull dir, què és el que volia, i vull dir, i el que desitjava, i després la figura del psicòleg. O sigui, el tema que hàgim entrat a la xarxa pública, i per aquí també penso que hem perdut molt, i que no hi hagi psicòlegs, n'hi ha, em sembla que en queden 2, però perquè no s'han jubilat, dels antics centres de plan i per la Barcelona. Les altres, Alice va dir que això no es podia pagar. O sigui, les noies han d'anar a salut mental. A salut mental, si tenen problemes de seguretat, a salut mental, perquè l'equip no en té, l'equip de que se suposa que treballa per a la salut sexual i reproductiva. Si té problemes de posar un avortament, a salut mental, però això no és un tema de salut mental. I l'altre va ser, bueno, l'aprendre a treballar en equip. Jo penso que el treballar en equip, allò que tant protestàvem a vegades de les reunions d'equip setmanal, que podies comentar el cas d'una dona que havia sigut difícil, complicat, conflictiu, que no havia resolt bé, això ha passat ara a reunions
per parlar de patologia, de que t'informis en nou mitjans, de llum intel·ligent, aquestes coses, però les rius aquí s'han perdut. Tot això va ser quan es va integrar, que això va ser, es va fer la primera proposta des del centre l'any 85, i una mica, bueno, jo penso que tampoc va interessar molt quedar-se amb l'experiència d'aquelles dones, la majoria no titulades, que havien posat en marxa els centres de planificació. I jo penso que no van interessar, i ja callo, no va interessar perquè el primer programa que es va fer, van passar de centres de planning a programa d'atenció a la dona, i ara són els CIRS, de noms. Quan es va fer el primer programa d'atenció a la dona escrit, això es va fer a Costa Ponent, jo penso que per alguna cosa en aquell programa, en aquell Mar Motreto, hi havia de 10, 7 dones que venien de centres de planificació familiar, això és el 87, però el decret del programa d'atenció a la dona surt al 90 i el 97 es fa el primer document oficial de l'ICS. A l'altre també, però aquest era com era oficial. I en aquest, de planificació, sembla que hi havia una persona. Era tot un altre perfil de professionals. Sí que és veritat que donar accés a totes les zones era el que volíem, que tothom hi pogués anar, però tothom no podia pagar, que estiguéssim a dintre de l'espai d'ambulatori, perquè ja estaven els metges de família i era una manera d'arribar a tothom, i això era fantàstic, però el preu va ser perdre un model assistencial en gran part. Curiosament, hi ha un gran desconeixement que a mi realment m'esparvera, en el sentit que hi ha, fins i tot ja m'he trobat alguna vegada en consulta de que vingués una dona de 20 i escaig anys jove i que me digués que havia anat a avortar no sé on perquè li havia dit no sé qui. I dic, però tu no sabies, o sigui, en aquest moment que estan financiats, però tu no sabies que si venies aquí, t'explicaven circuits, depèn del temps, quina opció tenies, què volies fer? O sigui, per la qual jo penso que ja hem passat d'aquella explosió de necessitat de coneixement i ja estem en una altra situació de retrocés i d'ignorància. Jo penso que han hagut canvis, eh? Oh, tant. No. No està tot resolt, eh? Perquè és un d'aquests temes que jo sempre vaig dir, home, quan sigui gran ja no tindré que pensar, això estarà resolt i tal, i ja veig que això no està resolt. El que sí que és veritat, canvi fonamental. Es feien... Perdona, mentre que estiguin els abans per mig? Ja, sí, però no només, eh? En aquells moments, abans de la primera llei d'avortament, per entendre'ns, es feien com uns 300.000 avortaments a l'estat espanyol. Dels 300.000 hi havia de tapadillo, però també hi havia a Londres, hi havia a Amsterdam, a altres llocs. I alguns que es feien aquí, perquè vam fer les dones, com una de les eines que vam tindre per denunciar i reivindicar el dret a l'avortament, vam fer molts avortaments, vam muntar llocs per avortar i ho vam denunciar. I no ens va perseguir mai ningú. Sempre han perseguit a les dones que tenien menys possibilitats, a les dones que eren més, que tenien menys suport, que, o sigui, han buscat, o sigui, no ens han, ho vam fer públic. No ens van vindre ni a interrogar, mai. I això ho vam fer-ho, i no una vegada, ni dos, ni tres, ni no, moltes més. Bueno, hi havia 300.000, però 3.000 dones morien d'aquests avortaments. Ara, en aquests moments, estem sobre uns 30.000. I, en principi, jo no, que jo conegui, encara no hi ha cap dona morta per avortaments fora de... Vale. Ho dic perquè sí que hi ha hagut aquest canvi. També hi ha hagut un altre canvi, que és... Abans era supòsits, ara és fins a la setmana, em sembla que és la 14, i després sí que són els supòsits. El que no ha canviat és que l'avortament continua en el Codi Penal per totes les altres coses que no siguin aquestes, o sigui que continuem tenint un problema que a qualsevol moment ens passarà com amb elles, que anem enrere, i que de fet amb l'última legislatura el ministre de Sanitat va voler que les noies, les adolescents, encara que siguin madures, tenen que tindre l'autorització dels pares, que això no hi era a la primera llei. I això és com un estira i arronsa, com ells ho expliquen molt bé a la pel·lícula, i aquí ens està passant el mateix. Tenim un estira i arronsa que, mira, en funció de com van les coses, a vegades guanyem i a vegades no. Sí que és veritat que jo penso que sí que hi ha hagut un avanç.
Sí que és veritat que hi ha moltes dones que tenen molta més informació, sí que és veritat que hi ha molt d'accés a la informació que abans no la teníem, que eren les pròpies dones les que feies la informació, que els explicaves com tenien que viatjar, què és el que els hi farien, com els hi farien, què passaria, què deixaria de passar. Tot això ja no existeix. Però també és veritat que les joves també tenen una forma diferent de funcionar i jo estic fora ja de la seva ona i no les acabo a vegades d'entendre, perquè, per exemple, la pastilla del dia després la tenen gratuïtament si venen a l'ambulatori. En tot l'any passat jo no vaig donar ni una. La paguen a la farmàcia, i la paguen, perquè la pots comprar sense recepta, la paguen. No acabo d'entendre algunes coses. Llavors, segurament tenen un altre tarannà que jo desconec, però inclús això, que una cosa que està finançada, tampoc la fan servir. Per què? No ho sé. Però sí, et demà... També... Però jo no els hi demano, jo no els hi demano masses dades, les visites, els hi dones la pastilla i ja està, però bueno, és igual, però, perquè veieu, eh? Hi ha una paraula... Sí. Jo, parlant de la utilització del cos de la dona, volia saber què opineu de la gestació subrogada. Uau! Molt això bona sí, pregunta. Això és la dita de llaga. Sí, clar, això ja, a mi em queda molt antic, fa 40 anys jo ja havia viscut. No, jo penso que... Jo penso que ara hi ha... Jo crec que hi ha dues coses, la gestació subrogada i una altra cosa, per si després surt, que també té que veure amb la cosa de les dones i és amb aquesta nova línia de cirurgia correctora. Cirurgia genital, de millora. Vull dir, i que s'està fent a Barcelona. Vull dir que jo penso que estan passant coses. És que hi ha coses noves, ara ja. Sí, vull dir que aquest és un tema important. La maternitat subrogada, a Barcelona va haver-hi un grup de dones que estaven contra les noves tecnologies reproductives, que jo vaig estar participant en aquest grup durant un temps, i en aquell moment, ho dic perquè sí que va ser en els inicis de les fecundacions in vitro i de més, però sí que tenen que veure amb el que està passant ara. En aquells moments la discussió era per què servien aquestes tècniques, què afectava amb les dones i tal. Va haver-hi un moviment mundial amb dones molt potents i als Estats Units també, vull dir que no va ser una cosa només de flor d'un dia. El que passa que va ser una cosa com molt petita i acotada. El problema fonamental de les noves tecnologies reproductives és que es basen en un model de maternitat, de que els fills han de ser propis, aquí hi ha tota una discussió, i després la tecnologia servia perquè molts laboratoris fessin la seva amb medicaments molt cars i que tu no pots decidir pràcticament res. Això va obrir un món per moltes dones i aquella discussió es va acabar, els grups es van acabar, a nivell mundial també la cosa es va diluir i ara comencen amb la maternitat subrogada. Quin és el problema fonamental de les maternitats subrogades? Que no són gratuïtes per ningú, per cap dona. És una utilització nova, diferent de nosaltres mateixes, del nostre cos. És dir a una altra dona que et faci la criatura, però que ha tingut tractaments, se li paga pel procés, és com si fóssim una mena de fàbrica. Jo com que això puc pensar-ho jo i no ho he discutit amb ningú. Jo no ho tinc clar. I no ho tinc del tot clar, però sí que és veritat que aquí hi ha una utilització de les dones, que normalment són dones pobres en general, o la gran majoria, i també és veritat que amb algunes dones que han tingut maternitats subrogades els ha creat molts problemes i que algunes dones estan en aquests moments pensant si tenien que haver donat aquella criatura o no. O sigui que és d'aquests terrenys que jo penso que ens continuen utilitzant
de moltes maneres i aquesta és una nova. Però si no. Com demanàvem en l'època a l'avortament lliure i gratuït fos gestació subrogada lliure i gratuïta, no intervendria els diners aquí, que fos per la Seguretat Social. Hi ha una qüestió, tot i que no és el meu rol, sí. Però estem en connexió transnacional en molts moviments de dones des de la meva associació i per nosaltres és una transacció econòmica. És no haver de posar el cost de la dona com un producte del capitalisme. I pensem només aquí, a la regulació d'aquí, la regulació com cert grau de permissibilitat d'aquesta transacció del, no, del cos de les dones per llogar el ventre. Però no pensem el que passa a les dones en els països com la Índia, Mèxic, Bolívia, Vietnam, que estan fent que se ven forçades, i dic forçades perquè hi ha una situació d'extrema pobresa, que te ves forçada a llogar el teu ventre, tot i que te fan una atenció per un any, te tanquen a, un, no, a una clínica. A més, la empresa, perquè és una empresa la que gestiona tot això, no és ninguna clínica ni de planificació ni ninguna associació, és una empresa transnacional que, com ha vist que ara se les ha tancat les portes per fer les adopcions, ara el que fan són bebès a la carta. I aquesta és la realitat. O sigui, hem de reflexionar, no? com sí, deia Vicent, hem de reflexionar com volem que es construeix aquesta mena d'oportunitat que dona el capitalisme, perquè també hem de pensar que només les persones que poden pagar aquest tipus de servei tenen un perfil determinat, venen d'una situació de classe adquisitiva econòmica molt alta, o sigui que no és qualsevol persona la que pot accedir a aquest dret. No? I per altre costat, també està el tema de les condicionants que hi ha per als nens que nascuts, no? d'aquesta transacció, perquè moltes vegades hi ha casos en què els nens han nascut amb situacions disfuncionals, alguns no van sortir en el color de pèl o ulls o cabell que l'empresa havia signat com que sortiria també genèticament aquest nen, i van tornar també aquest nen a l'empresa. O sigui que també hem de pensar quin tipus de condicionant estem permetent en aquesta realitat. No? O sigui, jo crec que va més enllà i que és novament el que dèiem. O sigui, no es tracta de la mateixa reivindicació del dret al propi cos, perquè aquí no estàs tenint el dret al propi cos, és que estàs posant el cos com un, o el ventre com un objecte, com un producte. El que passa és que, bueno, contesto i és que ja volen preguntar, no? Vull dir que jo penso que si fem una reflexió de tot el que va passant, el tema de l'ús del cos de les dones moltes vegades és molt sutil, no? Jo dic, per exemple, amb algun tipus d'anticonceptius, per exemple, perquè ara n'ha sortit, per exemple, i arribo a el que preguntaves, perquè ha sortit un diu que li diuen intel·ligent, això ha passat en aquests dos últims mesos, però curiosament va 140 euros i és que últimament n'estaven posant valien 40. A mi això me sona una miqueta estrany. Si pensem en el tema de la reproducció assistida, en el segon jo vaig estar a la presentació d'un test del Col·legi de Psicòlegs i parlaven de que si molta reproducció, però ningú es preocupava del cap de les dones que passaven i que passen per molts interminables tractaments i coses que elles mateixes tenien, és que tinc la sensació que sóc una màquina, no? Això una. Pensem en el tema de les donacions d'òvuls. Que no, això però també se suposa que estava estructurat que si podien ser dues vegades, si te trobes amb noies de 20 i pico que ho han fet quatre, i per què? Ah, per fer un favor, perdona, un favor aquí? Vull dir, és que són ovos. I vull dir, les dosis hormonals són les que són, i els riscos els han explicat, perquè hi ha un risc seriós, no s'han explicat. I ara sembla que l'última és aquesta, o sigui, jo penso que estem en una societat que s'ha vengut tant de que tu tens dret a tot, i com tinc dret, i si tinc 48 anys tinc dret a tenir un fill, doncs bueno, hi haurà alguna dona pobra que li podré pagar i que me'l faci, no? Vull dir, això de que tenim dret a tot també té que veure amb la cirurgia de genitals que està entrant, però en desbandada,
perquè tinc dret a tenir els llavis menors de la vulva exactament iguals, per la qual que m'operen, i pago 2.000 euros, i a Barcelona es fa. Es fa perquè jo he vist alguna conseqüència força desastrosa. Vull dir, com tenim dret a tot, si tens diners, ho pots fer tot. I jo penso que el tema de la gestació, bueno, és que jo tinc dret a tenir fill. I si no el tens? Home, dret, dret, és que igual tenia algun dret que jo he pogut fer la vida. Però s'està venguent que tenim dret a tot. No és que la vida no te dona dret a tot. En tot cas, intentar viure coherentment amb el que penses, però a tot. Però això s'ha vengut. I jo penso que la gestació subrogada també va per aquí. I el rei li cau en contra amb un altre. No, no, es porque graban. Ah, con esto de los vientres de alquiler, creo que en definitiva tiene que ver con el derecho a la propiedad, porque el derecho a tener un hijo propio, un hijo no es una propiedad, el hijo puede ser adoptivo, puede ser biológico. Esto de propio ya hasta en las palabras de alguna manera da a ver de qué se trata, ¿no? Y además tengo entendido que hay muchas condiciones para que una mujer pueda alquilar su vientre, como por ejemplo ser madre, haber sido madre con anterioridad. Entonces yo pienso psicológicamente, no solo para la mujer y para el bebé que nazca, sino los hijos de esa mujer, al ver a su mamá embarazada 9 meses y que después no haya un bebé, no haya un contacto. O sea, me parece que en definitiva tiene solamente que ver con los derechos, digamos, a la propiedad de una clase que tiene dinero. Por otro lado, hay lugares en la India donde hay niñas que están siendo usadas para esto, que las tienen, las alimentan en la India, en Ucrania, creo. Son granjas. Sí, granjas donde hay chicas que están, digamos, haciendo de envases durante 9 meses. O sea, me parece que desde este punto no se reconoce ningún derecho al cuerpo de la mujer. No. Porque yo pienso que estamos en un momento que ahora aquí hay un buen negocio y creo que va a durar unos años. Cuando vas cumpliendo años, te vas acordando, miras para atrás y pienso, ¿cuándo fue que fue el boom del tratamiento hormonal sustitutivo? Yo me recuerdo. O sea, el boom ese yo recuerdo que fue, creo que fue en el 90, porque en aquel momento yo estaba en un hospital. Y recuerdo que se decía, a todas las donas, tal y fals anys que tinguin, començar quan sigui i 10 anys. I van passar 20 anys i el que ens deien era, algunes dones que ho necessitin, que tinguin determinat risc, començant un any després que se'n vagi la regla, dosis baixa que no sigui més de 3. Ah, però entonces no era lo mismo. I quan va passar això, és quan va pujar des de la indústria, va pujar tots els productes de aloe vera, la soja, o sigui, si tens memòria, vull dir, som una bona eina d'explotació. Som una bona eina d'explotació, som més del 50% de la població, som un 52, i la indústria farmacèutica està molt interessada en nosaltres, perquè vol posar fàrmacs a la menopausa, vol posar fàrmacs a no sé on, la cirurgia ara. Bueno, no sé, potser fa falta discutir més sobre què volem les dones de nosaltres mateixes, del nostre cos, de la nostra vida. Que això sí que és el que trobo a faltar, que potser els debats han perdut, que abans n'hi havia molts i moltes dones interessades i ara això no hi és. Però bueno, segurament. No, que només volia dir perquè jo no me vull quedar amb una sensació, diríem, de frustració de que tot va anar, no és això. Jo penso que, o sigui, que s'ha guanyat molt, i és veritat que s'ha guanyat molt, i moltíssim. El que sí és cert que al final entens que la vida i la societat i el món fa moviments circulars, però que no torna al mateix punt. Jo penso que ara estem en un moment de baixada, però encara que anem perdent no tornem on estàvem, no. I pues, tornes a pujar, i és així, és el devenir de la història. Jo volia tornar una mica al tema que parlàveu de la informació a les dones, que
quan arribes al ginecòleg són 15 minuts d'exploració, però que en realitat no hi ha un tu a tu, potser. I sobretot en les noies molt, molt jovenetes que creuen que tenen, no sé què en penseu, que tenen molta informació, però crec que estan desinformades. Perquè, clar, ho tenim tot a internet, ho tenim tot al nostre abast, però realment ja no hi ha ningú que els expliqui per què passen aquestes coses. Des de molt petits tenim com la informació allà, però ens falta aquella reflexió que potser del que estàveu parlant abans es feia en comú entre totes les dones. I crec que l'Institut Català de Salut ha perdut aquest interès en la gent jove, perquè jo treballo en l'institut i en tot l'any que he estat no ha vingut ningú a parlar amb nenes de nenes i nens, de tot, amb nens de primer, segon i tercer d'ESO que estan en plen punt d'inflexió del canvi i que no entenen què els ha estat passant. Ho tenen a internet, però no tenen aquesta reflexió, que potser fa anys sí que es feia. Jo no me'n recordo haver visitat un centre de planificació familiar, però no he vist cap dels meus alumnes anar-hi i ningú que t'ho pregunti. Abans es preguntava ni que sigui. Igual hi havia aquest tema tabú a casa, t'ho preguntaven a tu, a un profe, no sé què, però ara es torna a haver-hi aquesta desinformació i crec que hi hauria d'haver algo, ni que sigui per associacions o algo, intentar arribar un altre cop als més jovenets en el tema de reproducció i de sexualitat. Saps què passa? Això. No, que vull dir que sí que és cert que hi ha molta informació, el problema que hi ha és que no hi ha formació i nosaltres hi ha formació en valors. L'associació té el centre jove, no sé si algú li sona, Cejas, que cada vegada està més desbordat, cada estan participant desbordat. Un centre. Que està és el problema. Però vull dir, i que no té res, vull dir que té relacions amb la xarxa X i tal, però que és l'associació. I són fantàstiques. I ara estan participant, clar, perquè com ara ha esclatat, perquè bueno, s'ha començat a visibilitzar tot el tema de la violència de dones, violència sexual i en joves, ara s'ha començat una experiència, jo penso que pot ser molt bona, s'ha posat un, vull dir, en relació amb l'Ajuntament de Barcelona, a la platja i al costat de l'Hospital del Mar, amb horari nocturn, per informació i assessorament pel tema d'assetjament sexual. I el que sempre parlem allà, he començat ara per tota la temporada d'estiu, quan de 10 de nit es tindrà de matí, hi ha persones allà i persones que caminen per allà per la platja perquè és una zona d'oci. I el que sempre es parla és que no hi ha formació en valors. No hi ha, i com no hi ha formació en valors, només ens creem amb mitjans anticonceptius i està esclatant tot el tema de violència i tal, clar, te trobes amb moltes noies joves, molt joves, que tenen, estan patint una situació de control, per exemple, per parelles, amb el tema de WhatsApp i de tal, que ni tan sols són conscients. I clar, i a l'espai sanitari s'ha quedat només amb el tema de les revisions i dels anticonceptius. I tot l'altre s'està fent una bossa ja. Però és que a més a més comparto... Bueno, jo vinc de Badalona, ¿vale? I hi havia un centre on portaven els alumnes. Aquest ha passat a formar part d'un CAP i s'ha perdut la formació que es feia. Es va desmuntar i les professionals s'han separat. Era centre de plen de Llefià. Sí, sí. Que havia estat allà. I clar, per mi als centres els hi falta això, aquesta informació i aquesta formació per intentar després. Després volem evitar que els hi passi coses, no, hem de formar-los des de ben petits per tal de que no passin realment, no després intentar corregir alguna cosa que no hem educat entre tots. Absolutament d'acord, no? Sí, sí. Jo crec perquè la majoria de professionals que estan treballant tècnicament tenen una molt bona formació, però en tot el que estàs preguntant, el que estem parlant, amb el tema de valors, amb el tema d'escoltar la sexualitat, amb l'estat de les dones, aquí no hi ha formació. O sigui, tècnicament hi ha molt de tècnics. Jo ja deia, van començar centres amb consultores que no tenen titulació, que la majoria després es van treure la titulació perquè si no perdien la feina d'auxiliars de clínica i tenies que escoltar tot el que sabien aquelles dones, que ara em sembla que en queden dos o tres, encara que estan treballant perquè eren les més joves, el que sabien, i ara que ara estem amb els tècnics, no, per això deia, ara tenim ecògraf a consulta, un ecògraf. Quan no és el tema no és aquest, el tema és un altre. Bueno, ja per tancar d'una manera propositiva,
i també molt, molt positiva perquè els drets sexuals i reproductius continuen amb moltes dificultats i resistències, però podríem parlar-nos ara, ja per fer una mica de reflexió més general, quin tipus de reptes podria tenir actualment el moviment feminista, sobretot ara que parlem de la joventut, no? Perquè sembla que no, fins i tot dins també del moviment feminista no hi ha un diàleg intergeneracional, tot i que hi ha molta confluència d'iniciatives, però crec que encara en relació als drets sexuals i reproductius falta molta incidència i sobretot reprendre aquesta energia que vam prendre vosaltres, no? Que va fer fins i tot que es pugui generar espais com els centres de planning, que es pugui acompanyar des de l'activisme també aquesta força vindicativa que deies, no? Hem fet públic que dones han avortat i no hem tingut mai por davant de l'Estat. Què fer ara? Quins reptes tenim? Jo, la veritat és que si ho sabés, em sembla que us posaria en marxa, perquè aquest és el meu problema fonamental. Quins reptes tinc? Digues. Quins reptes tenim? Que quins reptes tenim ara d'enfront d'això, de cara al futur, no? Dic ojalà jo sabés què es pot fer per tornar a engrescar dones, a tornar a engrescar, a fer coses, a tornar a parlar de sexualitat, fonamentalment de sexualitat, entesa com decisions, en qui vols, com vols, les mil maneres. Home, és que coses com els anticonceptius, com els de barrera, com el diafragma, que en algunes zones com Andalusia, encara els centres d'atenció primària d'Andalusia encara ensenyen a dones a fer servir el diafragma i tal, aquí bueno, ha caigut en desús i pràcticament ningú sap ni com posar-ho, ni com mesurar-ho, són coses aquestes que s'ha perdut i que es perd experiència d'alguna manera, no? Sí. Llavors, jo no sé quins són els reptes de cara al futur. Jo penso que el dret a decidir a les jo veig a les dones joves que tenen molt més clares les coses que quan jo era jove. I això penso que és un gran avanç. Jo penso que hi ha moltes dones que saben quins són els seus drets. Sí que és veritat que hi ha aquestes coses que grinyolen, de que no tenen prou informació o no arriben al lloc que toquen, o la informació aquesta que tenen és més tècnica i no és tan emocional. Perquè com et relaciones amb l'altre que vols tenir, amb la qui vols mantenir relacions sexuals? Com tu negocies si vols fer servir un preservatiu o no? O com negocies si un dia vols dir no, avui no? Què passa? Això, aquestes eines, que són les que jo penso que haurien de tindre la gent més jove, són les que no tenen i són les que els hi falten. Llavors, jo com engrescar la gent jove a que això tiri endavant? Ojalà ho sabés, tu, de veritat. Però també estic molt contenta dels avenços que hem fet les dones, perquè és que, esclar, si no, no. Jo penso que hem fet un gran camí, hem fet un gran recorregut i no estem en una mala situació, però tenim molts reptes encara pel davant, molts. Però no sé com afrontar-los. Una mica parlàvem, l'ideal seria que avui aquí el promís d'edat fossin 35. I em sembla que no. Bé, a veure, jo de totes maneres, amb una associació amb la qual estic que porta 30 anys, ara de fa, jo diria que 4 o 5 anys, ha començat a acostar-se gent amb bona formació, sobretot de camp social, d'educadors i tal, de 30 i pico, que estan portant una marxa que penso menys mal, no? Perquè jo penso que jo ja tinc que donar un pas al costat, no? En tot cas, puc explicar històries abans, però la que s'ha d'implicar és la gent jove. I jo penso que aquesta gent jove que comença a arribar, almenys a l'experiència que nosaltres tenim a l'associació, és la que pot fer que es pugui arribar als altres joves. Perquè hi ha com un desfase que és molt difícil, no sé on t'has de buscar, no?
però sí que comencen a haver experiències positives i a la televisió d'aquí de Barcelona, en BTV, ho dic per les més joves, sí que treballen a l'ICS, si busqueu, si us fiqueu per internet a la carta, que es veuen tots els programes, s'ha fet una sèrie de 8 programes amb informació sexual i parlant de valors, que ho ha fet una persona allà del centre, que es diu Oh My Gosh, en anglès, Oh My Gosh. L'has vist? Sí, sí. Bueno, i jo penso que realment, clar, realment em penso que hauríem de passar per la gent jove, perquè es parla ben clar i realment tenint, i fent tallers i treballant en joves, però em penso que la cosa té que anar per aquí. Perquè, bueno, és que som grans, ja tenim els anys que tenim, no? I tenim l'experiència, però tenim que arribar. I sí que és cert que segons a quin espai es fan molt de tallers per joves, però tallers d'informació. I si no fan tallers de formació en valors, el que ella deia, com aprens a negociar? És que tens que reflexionar com fer-ho. Vull dir, te tens que donar compte que si tu estàs sentada en una consulta i el noi amb el que surts també en WhatsApp per saber on estàs, això té un nom. I no és que me queda. I si no se'n donen compte que això és una altra cosa, i per aquí tenim que treballar. Però això és l'educació de la dona. Clar. Bueno. De tots. Jo crec que és de tots, sí. De tots. De ser lliure, perquè a vegades no es nota i creient que això està bé i a casa es van reproduint les coses que hem viscut i sense voler estan allà i l'estem perpetuant. Sí. Clar, i moltes vegades ho comentaven l'altre dia a casa, que quan passen coses d'aquestes a la nostra societat, jo com mare crec que he fracassat, encara no estigui... exacte, però és un problema que és de tot. Sí. L'hem parlat el divendres, no? Diu, no és un cas meu, però és un cas que possiblement algun moment de la nostra vida jo l'esté patint també. Sí? Vale, jo per acabar voldria fer una referència i un donatge a la Victòria Sau, que sobre maternitat havia parlat i reflexionat moltíssim i em sembla que lliga molt amb el tema d'avui. Això ho va dir-ho i ens ho va regalar a les jornades dels 20 anys de feminisme a Catalunya, l'any 96, i us el llegeixo perquè és molt curt, però a mi m'agrada molt, eh? Diu, la maternitat biològica, que és la concepció, l'embaràs i el part, així com per extensió la criança, no pot ser considerada maternitat des d'una perspectiva de rang humà si no va seguida de la seva corresponent transcendència en l'àmbit econòmic, polític i social.